Em dic Esperança Casas, estic a punt de fer 52 anys i la dèria del perfum em ve donada de la meva mare quan era petita, que ella treballava a perfumeria Parera a Badalona, i el dissabte, quan anàvem a recollir amb el meu pare, ens omplia el cotxe d'essències que sempre m'han portat a la meva infantesa. Li posem en aquest angelet, si no, no podrà volar. A veure, fes una passada perquè fa olor o no? Amb el temps vaig estar estudiant turisme, més tard em vaig introduir en el món de la perfumeria en diferents fases i finalment em trobo en aquesta edat muntant un negoci que té molt a veure amb el perfum, especialment amb el perfum natural. El meu somni professional va ser estar sempre lligat en un món personal. Un cop vaig entrar dintre el món de la perfumeria, vaig retrobar els records de la meva infantesa i aleshores vaig tenir l'oportunitat de conèixer llocs i persones que em van assessorar i em van guiar a través del perfum que jo no tocava professionalment, que era el natural. El canvi del treball que exercia anteriorment en posar en marxa el Jardí Secret va ser un canvi obligat i necessitat de les ànsies i força que m'empenyia aquesta idea i aquesta necessitat de fer alguna cosa diferent, alguna cosa que venia exercint des de feia molt de temps i que no se'n trobava en el mercat. El que em va fer més por de tot va ser tot el tema buròcrata, va ser posar en marxa tota la paperassa, que és com una mena de monstre sense cara. I em va fer por, però no me va resultar tan difícil, perquè gràcies a la Maria Luque em va facilitar el terreny d'una manera de que jo anava als llocs amb els papers i els deures fets, no només fets, sinó apresos i entesos. Em va dir algú que tenia un blog, que era un projecte molt innovador i tal, i bueno, em va quedar una mica així a la guait. Llavors va venir i llavors va ser quan em va exposar tot. I vaig veure que a diferència d'uns altres emprenedors que tenen la idea una mica difusa i poc precisa, ella ja portava molt ben estructurada tota la seva idea. I em va explicar fins i tot els tres eixos del seu projecte. El Jardí Secret s'ha convertit en una empresa que toca tres àrees, sempre en el món del perfum natural, que té tres vessants. Una, essència del Jardí Secret, perfums personals, perfums a mida. La segona és tresors del Jardí Secret, on s'envolta de productes i objectes perfumats, alguns habituals i d'altres més innovadors, però sempre objectes perfumats que un cop se'n va a l'essència sempre queda un objecte de regal, un objecte de decoració. I per acabar, els secrets del Jardí Secret, que és on s'engloben els tallers, les xerrades i les actuacions en àmbits culturals. Els secrets del Jardí Secret és menys comercial i més pedagògica. I és perquè jo, buscant informació, em trobava sempre amb una barrera. Nosaltres no acostumem a tenir una història molt lligada del món del perfum i de les seves anècdotes. El Napoleó no es rentava mai perquè no és perquè fos un brut, sinó perquè hi havia perill de pestes aleshores, no? I aleshores què feia? Durant 5 cops al dia es feia unes fregues amb colònia, amb aigua de colònia, i tenia un botellí que era estret i prim que es posava a la bota. Dintre dels secrets hem obert una porta al que és el món de l'espectacle, el perfum com a adrezzo, com a part de la il·luminació, com a part de la decoració, com aquestes onades que representaran el mar que envolta el vaixell de la biblioteca de la Lolanglada, fent servir una fragància a base d'algues que pugui representar el que és el mar.
Ella és la culpable de que jo estigui engegant aquest negoci, doncs va ser ella la que em va empenyar i va ser ella a qui li vaig fer el primer perfum personal. Des del moment que va fer l'empresa vam tenir clar que havíem de fer alguna cosa plegades, doncs perquè ens entenem, perquè ens estimem i perquè és una empresa però té una passant artística molt, molt gran. I ens va ajudar amb el màrqueting, amb l'escola, quan vam començar i de seguida vam dir hem de fer alguna cosa, hem de fer alguna cosa. En la primera oportunitat ja vam engegar un espectacle de música, dansa i perfum, que era el somni que teníem de fer-ho juntes. No ens va costar gens tenir la idea, no ens va costar gens posar-nos en marxa, tothom es va entusiasmar, ella de seguida ho va tenir clar, de seguida van anar sorgint d'una cosa a l'altra, la música, la dansa, les fragàncies que volíem posar. Ha estat molt fàcil, és que és molt fàcil treballar amb l'esperança. He après que val la pena picar-te en un món que desitges, perquè es van obrint portes molt interessants que ni somiaves abans. Jo, les persones que estan en la meva situació, especialment amb la meva franja d'edat, perquè això és vital a l'hora de fer canvis, no? Tirin endavant si les coses se'ls hi torcen, perquè ningú canvia l'estil laboral als 50 anys per un altre. Però si es dona el cas, val la pena de si creus que tens opcions en un sector, de tirar endavant, perquè actualment també disposem d'ajuts i de gent qualificada al nostre entorn que ens pot ajudar. Estic agraïda perquè estic donant el 100% de les meves possibilitats. I això com a persona serveix molt al meu ego, però també com a professional em dono un camp on rejuvenir.